anem a fer, a repartir informació, la gent pregunta, i això com serà, i què passarà amb les pensions, i com s'organitzarà, tal. I sempre diem, serà com nosaltres vulguem, perquè un país nou, una república nova, tenim l'avantatge que comencem de zero. Podrem copiar dels que ho han fet més bé i no repetir dels errors dels que ho han fet malament. Avui podem començar a parlar d'un dels temes que ens preocupen. Què passarà amb el treball a la propera República Catalana i què passarà amb les relacions laborals. Per fer això, hem convidat a dos sindicalistes de pes. La Teresa Romeu, que està a la meva esquerra, és treballadora del sector sanitari, però ja fa uns anys que està com a sindicalista lliberada i dedica el 100% del seu temps a treballar amb Comissions Obreres. Comissions Obreres no necessita presentació de fa molts anys, d'abans de la democràcia, que és el sindicat més important de Catalunya. I hem convidat també a Marc Salles. Marc Salles ve de més lluny, perdó, la Teresa ve de l'Hospitalet de Llobregat, Marc Salles ve de Badalona, és treballador de la Generalitat, membre destacat de l'ESCUP i actualment és també sindicalista alliberat per la Confederació Sindical Catalana, un sindicat de nivell de Països Catalans. Bé, res més, passo la paraula a la Teresa. Endavant. Bona tarda a tots i a totes, i a vosaltres també, als nens i les nenes, i agraeixo molt a Òmnium i a l'Assemblea Nacional Catalana que ens hagi convidat aquí en aquesta xerrada. Bueno, volem una república catalana lliure, democràtica i socialment justa, fora de l'estat antidemocràtic que ens maltracta i que ens ofega. És evident que un estat que no es vol. Ara és l'hora de les esquerres, de la classe treballadora i l'anhel de tot un poble que es posi cara a la feina en l'objectiu clar. Ara és l'hora d'aconseguir una república catalana on les esquerres i la classe treballadora hem de participar en aquest país. En funció de que si participem i ens impliquem, la futura Catalunya sobirana serà d'esquerres i socialment progressista, o serà de dretes i neoliberal. El futur es decideix ara, en els present i en els propers mesos. La crisi econòmica i financera que patim per causa de l'especulació està servint a la classe privilegiada per fer encara els rics més rics. I les tres persones més riques de l'estat espanyol tenen tant com el 33% de la població. Això porta la classe treballadora a un creixement de la pobresa, a l'atur, salaris baixos, precarietat, pobresa infantil i pobresa energètica. Tot això fa que les famílies es trobin en dificultat a l'hora de fer front a les necessitats bàsiques i atendre els seus membres més vulnerables, infants, malalts i gent gran. A la Unió Europea, països comparables a Catalunya i que han de ser el nostre model de referència, actualment ja tenen una tassa d'atur tècnic equivalent a la plena ocupació. Nosaltres, a Catalunya, ens hauríem de semblar en aquests països, com Holanda, Dinamarca, Àustria, Noruega. Per tant, tenim molt recorregut a fer. Les dones i els joves són les que patim més la situació de la desigualtat del món laboral. Les feines són en general més precàries i els sous més baixos. Soc treballadora de sanitat i conec l'ambient, o sigui, el que passa en sanitat. Per exemple, doncs, el conveni més nefast que tenim és el de geriatria. El de geriatria són les treballadores que estan amb la gent gran. Són on estan, doncs, bueno, que les acomiaden per defensar el seu salari. O sigui, si defensen qualsevol cosa, són acomiadades. Si comencen a fer
a fer eleccions sindicals, aquestes noies valentes que volen representar el sindicat, doncs moltes vegades són acomiadades. Són acomiadades quan els hi toca, que els hi toca cobrar els triennis. Tot això, i podríem dir que un país que no cuida a la gent gran, perquè si no cuidem els treballadors de passada, no cuidem a la gent gran, doncs són països tercermundistes i Catalunya no pot semblar un país de tercermundista. Per això aquestes treballadores estan reclamant actualment un conveni català, no un conveni estatal que tenim, sinó un conveni que sigui de Catalunya i que sigui de la realitat que tenim aquí a Catalunya. Això són les coses que podem aconseguir en el nou país que volem. És ben palès que en una societat que no pot garantir un lloc de treball pels seus ciutadans és una societat inepta i injusta i que cal canviar des de baix, des dels fonaments. Per això ara és el moment que la gent treballadora ens hi posem, fer el canvi que correspon al nostre temps. Ara tenim l'oportunitat de construir un país que identifiqui el treball i no permeti o sigui indiferent a la corrupció, a l'especulació i als negocis d'amiguets. Aquesta és la nostra tasca, a introduir un debat constituent com a gent treballadora. Si no ho fem així, seguirem rodolant per la pendent de la precarietat i la pobresa en la que estem. Doncs la realitat d'aquesta perversa globalització en favor dels més rics s'imposa sobre qualsevol llei i qualsevol dret sindical. Volem una república catalana que obliga les institucions i empreses a participar i posar els ciments de l'economia del país basat en el treball digne. No tan sols garantir un salari decent per tal de cobrir les necessitats, sinó ha de ser equitatiu i discriminatori de cap tipus, per tal d'apoderar a les persones i les famílies. Catalunya pot aspirar perfectament a equiparar-se al salari mínim interprofessional dels països com Holanda de 1.508 euros o Bèlgica 1.502 o Irlanda 1.462. Això és el que podem aconseguir en una república catalana. Per poder treballar en unes condicions laborals dignes hem d'acabar amb la precarietat laboral, origen de la precarietat personal i de la pobresa. Per això, una de les primeres lleis que s'han d'establir a la República Catalana és l'evolució de tots els mans anomenats reformes laborals dels governs de la monarquia fetes pel PP i el PSOE. Segons fonts oficials de l'Estat espanyol, el 95% dels contractes temporals es fan de frau de llei. El 2015, un de cada quatre d'aquests tipus de contractació es va fer amb una durada inferior a 7 dies. Falsos autònoms, acomiadaments injustificats a l'empar de la reforma laboral, contractes de pràctiques per ocupar llocs estructurals, contractació per categoria inferior, economia submergida, esterilització de les tasques, cessió il·legal de treballadors, són malauradament les pràctiques habituals. Els treballadors i les treballadores cal que donem un pas endavant. En la participació a les empreses haurem d'arribar a un consens per obtenir sortides socialment justes a la precarietat. És un problema d'informació. S'haurà de resoldre en el procés de la constitució del nostre nou estat sobirà. Aquest procés ha de modificar la relació de les forces enfortint els sindicats de classe. Treballadors i sindicats hem d'assumir que som garantia d'un canvi econòmic i democràtic. En la República Catalana caldrà que un nou marc legal respectuós amb els drets dels treballadors i per això caldrà també mecanismes de control eficaços per garantir el seu compliment. Abans de la crisi, a Espanya hi havia un inspector per cada 23.300 treballadors, quan la mitjana europea era de 12.000. L'OMS ha demostrat que la salut està absolutament lligada al medi ambient. Per tant, el respecte a la persona i al medi ambient en tots els àmbits i en els llocs de treball en particular, estan directament relacionats a la nostra salut i al nostre benestar. Espanya està amb un dèficit ecològic de 4 punts en aquest aspecte. El respecte de països del nostre entorn avui estan per sota. Àustria, Finlàndia, França, Itàlia, Països Baixos, Portugal, Regne Unit. Tothom que treballa ha de tenir dret a unir-se amb altres sindicats, a afiliar-se i, per tant, defensar els propis interessos, a la lliure elecció del seu treball i la protecció contra la desocupació. Des del món del treball hem de ser capaços de que la nova república garanteixi el dret de viure als seus ciutadans i les ciutadanes i sigui qui sigui el seu origen social.
Ara qui cau a la pobresa, encara que treballi, només pot recórrer a la caritat, a les campanyes de solidaritat o a les ajudes temporals, si és que té la sort de ser inclòs. És una vergonya que, mentre els rics es fan cada dia més rics, desvien beneficis milionaris cap a països fiscals, no se'ls obligui en cap responsabilitat econòmica. Per això, la República Catalana s'ha d'instaurar amb una renda bàsica garantida per cada persona, que sigui una xarxa contra la pobresa durant tota la seva vida. En definitiva, el treball digne significa més igualtat, ingressos justos, condicions laborals segures i, sobretot, dignitat. Un canvi que només es podrà fer posant de base d'un nou país on els drets laborals i els sindicats estiguin garantits. No podem perdre aquesta oportunitat per nosaltres, pels nostres avantpassats i pels nostres fills i els nostres nets. Si hi ha un futur millor, si hi ha la República Catalana. Sí, merci. Bé, primer tot, bona tarda a tothom, especialment a la primera fila i a la segona fila i tercera fila. Diguem que trenca totes les expectatives de, diguem, de les xerrades que he pogut anar fent aquests últims mesos. Això no havia vist mai, no? Aquesta mitjana d'edat per mi és nova. On som? Estem a les portes d'aconseguir un gran canvi polític, un canvi polític que aquest país no ha vist des de fa dècades, jo diria segles. Estem a les portes d'aconseguir o d'obrir una nova etapa que pugui permetre una cosa que de fet en aquest país ja podria ser una realitat. Podria ser una realitat perquè actualment, i sense ser, diguem, excessivament optimistes, el Parlament de Catalunya, la majoria parlamentària que van donar les eleccions darreres el 27 de setembre del 2015, ja ha regulat en favor de drets socials que fins ara no estaven reconeguts per l'Estat espanyol i que continuen sense estar reconeguts per l'Estat espanyol. Parlo de coses tan senzilles o tan poc complicades com una llei de pobresa energètica. Aquí, malauradament, a Reus, vau tenir un cas fa no masses mesos, un cas dramàtic, per cert, i que es va demostrar que amb aquella llei, amb la llei actual de pobresa energètica que hi ha a nivell d'Estat espanyol, diguem, no es pot perseguir aquestes grans multinacionals que no paren de forrar-se a costa de les contribucions de moltíssima gent, és a dir, de la majoria de la societat. I no paren de forrar-se mentre la gent que potser no arriba prou a poder pagar ha de parar la calefacció a l'hivern, ha d'intentar escalfar els seus pisos amb altres, diguem, amb altres mitjans que no són els més segurs, precisament, i això acaba provocant drames com el d'aquí Reus. Volem, i de fet ja tenim a les nostres mans, una nova democràcia, una nova república, que això no ho permeti directament. El Parlament de Catalunya, ara mateix, hi ha una majoria que ja ha legislat a favor d'això. Per això hi ha una cosa que es diu Regne d'Espanya, hi ha una cosa que es diu Tribunal Constitucional, hi ha una cosa que es diu Congreso de los Diputados, que evidentment ho va impedir, ho va escapçar, ho va tallar i ho va enviar a la paperera de la història. Per tant, a Catalunya, ara mateix, ja tenim unes condicions democràtiques més favorables a la majoria de la població que les que puguem tenir els catalans i catalanes dins de l'Estat espanyol. Això per començar. A Catalunya hem començat ja amb això que es diu renda garantida de ciutadania. És un primer pas, no és ni molt menys allà on voldríem arribar tots plegats o els sectors d'esquerres d'aquest país, però és un primer pas, cal reconèixer-ho. Això s'ha pogut donar aquí a Catalunya. A l'Estat espanyol això el més calent és a l'aigüera, que diuen, no? A Catalunya tenim gairebé un 30% de famílies que viuen per sota el que es coneix pel llindar de la pobresa, és a dir, ingressen menys del que es calcula que necessita una persona o una unitat familiar que, diguem, que pugui viure amb una certa dignitat, amb una mica de dignitat. Això cal tenir en compte que en aquest país es genera prou de riquesa com perquè si la redistribuïm millor,
tots puguem viure en millors condicions. També tenim aquesta majoria política en aquest país, però no tenim els instruments per fer això. No tenim el que se'n diu un estat. No tenim una democràcia socialment avançada, una democràcia que aposti també per la democràcia econòmica, no per la democràcia formal d'anar a votar cada 4 anys, sinó també per una cosa que en diem democràcia econòmica, que vol dir redistribució, que no vol dir altra cosa que redistribució de la riquesa que entre tots i totes generem cada dia aixecant-nos a les 6 del matí per anar a treballar o a l'hora que us aixequeu per anar a treballar. A Catalunya tenim un 65% d'unitats familiars que ingressen menys de 2.000 euros al mes. Unitats familiars, no persones, unitats familiars. Això, amb els nivells actuals de, diguem, del que serien els subministraments de l'electricitat, d'aigua, de gas, les hipoteques, els lloguers, la compra del menjar, etc, més les càrregues familiars respectives, tant per dalt com per baix, tant com per pares com per fills, això genera una situació de profund desemparament d'amplis sectors d'aquesta societat. Ens estem empobrint a marxes forçades. I, com deia la companya, aquí s'estan empobrint una majoria i una minoria s'està enriquint. Nosaltres volem una república que eviti precisament això, que digui que l'economia està al centre de la societat, que l'economia està al centre de la societat perquè està al servei de les persones, que digui que una economia ha de ser bàsicament un element, que digui que un estat, perdó, que una república ha de ser bàsicament un element, ha de servir bàsicament per una cosa. No volem una república per tenir exèrcits i aquestes coses, volem una república per redistribuir, per tenir les eines que permetin la major i millor redistribució de la riquesa a casa nostra. Volem una república també que ens obri la possibilitat, i de fet ho farem, si aconseguim la república, que estic segur que l'aconseguirem, volem una república que obri la possibilitat de poder elaborar, de poder redactar un nou estatut de treballadors per als treballadors i treballadores d'aquest país. L'actual estatut de treballadors, com ja s'ha dit, ha patit infinitat de retallades, infinitat d'allò que se'n diu eufemísticament reformes, que no vol dir res més que anar retallant. Una reforma podria ser també per construir més, però normalment, i de fet des de l'any 78, les reformes laborals han sigut per anar endarrere, no per anar endavant. Volem doncs un estatut de treballadors que posi aquest país a davant de les democràcies occidentals en quant a defensa dels drets laborals i socials, que són no res més que la defensa dels drets de la majoria de la població, perquè no ho oblidem. La majoria de la població no té ni grans fàbriques ni infinitat de propietats per viure des de renda, sinó que viu exclusivament de la suor de la seva feina, que viu exclusivament del que fan amb les seves mans cada dia quan es lleven, sigui a l'oficina, sigui a la fàbrica, sigui amb una brotxa de pintura, sigui agafant un totxo, sigui amb el que sigui. Volem, per tant, una economia que ajudi, un estat, perdó, una república que posi les eines perquè l'economia i la riquesa d'aquest país es redistribueixi, i volem també una economia que sigui una economia que se'n diu productiva. Ja n'hi ha prou de pensar que amb la mera especulació, que amb el mer ingrés de milions de turistes que pateix aquest país cada any, que genera unes condicions laborals per a la gent que treballa al sector turístic, i suposo que aquí en teniu algun exemple tenint en compte on estem, ja n'hi ha prou que aquest boom turístic o aquest boom immobiliari només serveixi per dues coses. Un, per empitjorar les condicions de milers i milers i milers de treballadors, especialment gent jove, malauradament, i dos, per enriquir moltíssim a uns petits propietaris del negoci turístic. I ja per acabar, volia fer una reflexió que penso que és molt escaient en aquestes setmanes i mesos que vindran a partir d'ara. Tindrem un referèndum. Farem el referèndum, anirem a votar com puguem, potser anem a votar amb companyia de la Guàrdia Civil, potser anem a votar amb el president de la Generalitat a la presó, potser anem a votar amb el Parlament inhabilitat, no sabem què passarà. És una incertesa, Espanya és així, la cosa va així, no? O sigui, Espanya no permet que el plet que hi ha, que existeix entre el nostre poble, el poble català, i l'Estat, que és l'Estat espanyol, el puguem resoldre de forma democràtica, accedint-nos a una taula, negociant els termes de la consulta, etc. No podem fer-ho d'aquesta manera, no perquè no vulguem, sinó perquè no ens deixen. Uns volem jugar a bàsquet, els altres volen jugar a futbol. Les regles no lliguen, no caça això. Però tenim una oportunitat. L'Estat espanyol, dins la seva bogeria antidemocràtica, ens brinda una oportunitat per a aquells sectors populars, és a dir, per a la majoria de la població, que
Si aconseguim construir la república, cosa de la qual n'estic plenament convençut, haurem generat aquesta república en contra de l'estatus quo. És a dir, tenim les eines ara mateix per, si aconseguim aquesta victòria, que n'estic segur que l'aconseguirem, el resultat d'aquesta victòria, és a dir, aquesta nova república, serà un resultat que haurà suposat una derrota per aquells sectors oligàrquics, conservadors i retrògrads, en el fons, que pretenen que això, que aquesta eclosió social que es diu República Catalana no es produeixi i que en tot cas si es produís fos una mera transacció política com la que vam viure o que la que vau viure, jo no la vaig viure per sort, l'any 78 en aquest país, que va ser un canvi d'una dictadura feixista a una democràcia formal amb profundes mancances democràtiques. Dit això, penso que és molt important de cara a les setmanes i mesos que venen ara que ens centrem els esforços en fer això. La república no naixerà perquè 72 diputats independentistes votin no sé quina resolució al Parlament de Barcelona o al Parlament de Catalunya. Això no funciona així i menys en un estat com l'espanyol. La república vindrà perquè tothom, els que esteu aquí i els que avui no han pogut venir, i també aquests d'aquí davant, si s'escau, perquè tothom trobi el seu lloc a l'hora de construir aquesta república i a l'hora d'enfrontar-nos de forma democràtica, passiva, pacífica i massiva a aquest estat que es diu estat espanyol. Per tant, aquest profund tarannà antidemocràtic de l'estat espanyol ens brinda a la vegada una oportunitat als sectors populars d'aquest país per construir un nou contracte social a partir de la mobilització i de la lluita d'amplíssims sectors d'aquest país. Gràcies a l'ANC de Reus per haver-nos brindat aquesta oportunitat i en tot cas ara, si s'escau, podem respondre preguntes també.